Tots els congressos, evidentment, són importants, però en aquests moments és un congrés important perquè suposa encetar una dinàmica per a situar-nos davant de la societat valenciana en unes condicions immillorables de cara al 2011, que en definitiva és la meta, un partit valencià com el Bloc, de tindre una presència significada dins de la triangulació dels tres espais que es configuren en la política valenciana. Jo penso que hi ha hagut sempre una dualitat. El Bloc ha estat el que és, ha estat l'únic partit que ha representat els interessos dels valencians. De fet, ha hagut molta marabunda política que s'endú per davant moltes coses i nosaltres estem ahí presents en les institucions, presents en els ajuntaments i en un moviment que ha aconseguit arrelar políticament en unes condicions de bipartidisme i d'americanització de la vida política molt intenses en la societat valenciana. Per tant, pensem que és un moment idoni per a mostrar allò que realment som. Nosaltres jo crec que ens hem passat molt de temps tractant de dir el que som o el que desitgem. I jo crec que per els fets se'ns coneix. I precisament en els ajuntaments i en els llocs on fem política de diari és on més se sap les preocupacions dels valencianistes i dels nacionalistes en les institucions. I això aspirem, igual que avui estem presents en les Corts Valencianes i les nostres iniciatives tendeixen a això, a afavorir els interessos dels valencians, des d'una òptica pròpia i mai depenent de lo que puga dir Madrid, que és el que ens passa lamentablement amb les forces centralistes que ens han governat i es governen encara. És evident que si el País Valencià disposara de la suficient força política en una força com la que representa el Bloc, o el que hauria pogut ser una altra força, és indistint, però una força pròpia, el País Valencià comptaria en el context de l'Espanya. I el que passa realment és que el País Valencià només compta a nivell d'Espanya per aspectes purament folclòrics i la presència, només hi ha que veure la presència en els mitjans de comunicació de caràcter estatal. Vull dir, són visibles els valencians políticament gens. Per què? Doncs perquè sempre, des de la instauració de la democràcia, hem estat en mans de forces que la seva aspiració màxima ha estat posada en Madrid. Només hi ha que veure el destí dels principals presidents de la Generalitat Valenciana, sobretot dels dos principals, tant del PP com del PSOE, quin ha sigut el seu destí polític? Un càrrec a Madrid. I això és una mostra més del sucursalisme que viu el País Valencià. Que hauria pogut ser d'una altra manera, amb una presència ferma d'una força com la que representa el Bloc i el valencianisme en el context valencià.